La sisena fase d'excavació al jaciment del Pati de les Monges a la Seu d'Urgell deixa al descobert un barri artesà de l'època medieval. Aquesta és la hipòtesi amb la que es treballa a l'espera d'analitzar els materials trobats. L'espai examinat ha desvetllat edificacions en les quals hi destaquen canvis en el mur que serien el testimoni físic del dinamisme urbà de la ciutat al segle XIII. Aquest barri que està funcionant quan probablement encara no està feta, aquesta muralla del XIV, i veure com hi ha un canvi d'orientació d'un dels últims murs, també d'època de l'edat mitjana, pels materials que s'han trobat, que ja sí que sembla que està en relació amb la construcció de la muralla medieval. Els treballs han acabat l'excavació d'una habitació ensorrada descoberta el 2024 on s'hi ha trobat monedes, culleres i plats. L'Ajuntament ha avançat que s'encarregarà un projecte per consolidar l'espai i crear una nova entrada, entre altres accions. També la permeabilització del mur de fora, perquè ara no es veu res, i el que volem és que pugui ser una part visible de la ciutat, aquesta troballa, i per tant serà també una part. I finalment, una part d'aquest projecte serà posar una esplanada, perquè quan es pugui visitar, es pugui visitar adequadament. Després de la troballa d'eines de camp en un possible magatzem, creuen que les següents fases podrien descobrir el taller de terrissa o una ferreria per la gran quantitat de ferro localitzada.